I d'altra banda, el bloc creu que tant el Partit Popular com Unió Mallorquina estan fent servir una tàctica dilatòria per evitar que aquesta legislatura s'aprovi una llei del sòl. Adverteixen que si no es presenta un autèntic pla de feina, abandonaran la ponència que es va crear per consensuar aquesta norma. El Partit Popular i Unió Mallorquina segueixen insistint en lleis mesura i en tractar el tema de l'urbanisme a base d'articles dins lleis, vagons de lleis llargues, no? Però temes importants com els nuclis rurals, com els fora d'ordenació, com la regulació dels edificis existents, quan se mos diu que no cal una llei del sòl, sí que se presenten esmenes per resoldre que et sol urbà i que no et sol urbà a dins aquestes lleis que s'estan tramitant ara, que són lleis de caràcter general.